I ara, està això? Això és un priorat. Aviam què et sembla. Agafa'l bé. Thank you. Mira tal. Cheers. Què trobes? T'ha agradat? Not bad. Això és un penedès. Té, ja veuràs. T'ha agradat també. No acabarem bé avui. Very good. I un Empordà. Very good. Un Empordà. I Un think we should Empordà slow perquè down a n'has little bit. tastat dos i ja són tres. Okay. Què tal? Very good. I ara, amic Richard, tastaràs un Costers del Segre i un Terra Alta, respectivament. They're all really very good. But I think we should stop now because I'm feeling a little bit... No. No podem parar ara, amic Capsigrany, perquè tenim encara un Tarragona, una Alella i un Pla del Bages. I ara, Capsigrany, passarem a la Malvasia, al Cava i a les Ratafies. Coneixes les Ratafies, Capsigrany? Bring it on! Capsigran! Aquests estrangers estan mal informats. Okay, I'm totally convinced. Freedom for Catalonia. Companys i companyes, els hem de demostrar com som al Catalan Weekend. Salut.